Sí, per nosaltres és una gran oportunitat que en un sol dia puguem veure tants perfils. Evidentment hi ha perfils més interessants i menys interessants simplement pel que hagin pogut estudiar o pel que busquin, però per nosaltres és una gran oportunitat. Crec que per l'alumnat és una gran experiència perquè permet veure una realitat molt diferent, moltes empreses diferents del sector, ja directe o indirectament, i crec que és una oportunitat de conèixer també què és el que busca l'empresa, poder parlar amb responsables de recursos humans o inclús amb professionals de les empreses, tenir aquest petit punt de contacte i una presa de realitat realment fora de l'aula de saber què es mou en el món laboral. Nosaltres busquem un perfil molt innovador, molt tecnològic, però sobretot amb moltes ganes de treballar. Creiem que és indispensable el tenir un interès, unes ganes de treballar, que realment hi ha moltes coses que es poden ensenyar, però sí que diguéssim que aquesta energia necessitem una miqueta que vingui de casa. Precisament aquesta evolució contínua, la nostra empresa és constant evolució i innovació, crec que aquesta és una dels grans valors afegits que aportem als alumnes. Doncs moltes ganes de treballar, estar al dia i intentar donar el màxim.